El torn ara és el torn ara del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent. És el torn de la senyora Natàlia Sánchez. Bé, primer de tot explicar que la CUP Crida Constituent en aquesta proposta de resolució que ens presenta el grup d'en Comú Podem hi hem presentat algunes esmenes, 3 en concret. Esmenes que consideràvem que eren com de mínims, allò de dir, bé, posem-ho fàcil perquè volem votar a favor d'aquesta proposta de resolució. I la resposta ha estat no. Punt. Simplement ha estat aquesta. I en aquest sentit nosaltres considerem que davant d'aquesta resposta no podem donar suport a aquesta proposta de resolució i el que farem és abstenir-nos-hi. Però bé, ho expliquem. Primera esmena que hem presentat i també és una esmena en el sentit del discurs que quan s'explicava aquesta proposta de resolució. Sempre parleu de la responsabilitat del govern de Mariano Rajoy, però aquí tots sabem, i és que no és cap secret, que la situació de regressió democràtica en la que ens trobem no depèn d'un sol home, ni tan sols depèn d'un sol partit, depèn de tot un estat disposat a tot per esclafar la voluntat popular, un estat disposat a perseguir la dissidència a qualsevol preu. I el que us demanàvem amb la nostra esmena era que reconeguéssim aquesta qüestió i, per tant, no adjudicar aquesta capacitat antidemocràtica a un sol home, al govern de Mariano Rajoy, i realment posar les coses i dir les coses pel seu nom. La naturalesa, l'origen antidemocràtic d'aquest estat espanyol i de la seva Constitució. Al moviment republicà hem sigut de forma molt clara i inequívocament víctimes d'una barbàrie i salvatjada injusta i impròpia. Davant d'aquesta situació, considerem que no hi ha d'haver espai pel dubte. Ningú que es consideri demòcrata pot quedar immòbil davant d'aquesta injustícia. Ningú pot quedar palplantat preguntant-se quin és el seu lloc i quin és el seu paper. En aquest sentit, celebrem que de forma inicial comencem a veure que hi ha un posicionament una mica més clar en aquest sentit. El que considerem és que no calia arribar fins aquí tinguent 9 persones preses, 7 exiliats i tota la repressió a pals que hem rebut com a poble. Ara i aquí cal, per fi, que cerquem els espais comuns que ens permetin donar una resposta col·lectiva a aquest estat autoritari, com dèiem, no només al govern de Mariano Rajoy, aquest estat autoritari que ens escanya, que ens persegueix i que ens vol muts i a la gàbia. I en la cerca d'aquests espais comuns us demanem de forma explícita que parleu amb els vostres col·legues, que movem alguna cosa més enllà del Principat, que movem allà on cal també una mobilització digna de la situació en la que vivim, una mobilització que intenti recuperar la democràcia a l'estat espanyol i per tots els seus pobles i ciutadans. Us ho demanem de forma molt sincera. Diu la Marina Garcés que l'estat acostuma a ser el lloc de la sobirania. També diu que quan s'obren crisis reapareix la necessitat de localitzar qui pot decidir sobre què. I afegeix que ens trobem en aquest precís instant, en un combat de sobiranies que algú vol encobrir i neutralitzar amb un combat d'identitats, com si fos una qüestió de nacionalisme. Nosaltres creiem que és una qüestió de sobiranies, repeteixo, sobre qui mana i sobre qui decideix. En aquest moment de màxima transcendència, en aquest moment en què l'Estat imposa la seva voluntat autoritària a una àmplia voluntat popular, ara mateix cal que lluitem plegats per la sobirania, per aquesta sobirania, per decidir, per tenir clar qui decideix sobre què. Per la sobirania d'aquest Parlament, cal que lluitem plegades per garantir els drets polítics i civils, per la llibertat d'expressió i de reunió, pel dret de vaga, per l'alliberament dels presoners polítics, pel retorn de les persones exiliades. I aquí una altra qüestió que hem rebut un no. Nosaltres, en el punt 6è, havíem proposat que literalment aquesta lluita que entenem que és una lluita compartida s'havia d'incloure en el punt 6è i hem rebut
un no per resposta. Els darrers anys han estat marcats per múltiples lluites en favor dels drets polítics i socials, pel dret a decidir, pel dret a un referèndum, pel dret a una democràcia real, pels drets socials més elementals, el dret a la feina, a l'habitatge. I aquesta lluita ha generat unes respostes per part de l'Estat i del seu sistema polític i judicial que, en lloc de cercar solucions en el marc del diàleg i la democràcia, han generat lleis restrictives en matèria de drets civils i polítics, en especial dels drets a reunió i la llibertat d'expressió. Vaig acabant. No són dies per fer retrets, són dies per fer justícia, són dies de lluita, són dies de resistència, són dies en què no podem fer ni un pas enrere en la defensa de quelcom tan senzill i bàsic com que tots els projectes polítics s'han de poder dur a terme democràticament, també el projecte polític republicà. I en aquest sentit nosaltres no volem fer cap pas enrere. No només la lluita per la democràcia és una lluita legítima en aquesta cambra. Senyora Sánchez, sisplau. Acabo. Cerquem en els marges allò comú, l'espai que ens permeti resistir a l'embat repressiu i autoritari, però també l'espai comú que ens permeti no renunciar a l'aspiració de llibertat. En aquesta lluita no hi sobra ningú. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Sánchez.